Mireu, mireu, l'Aneto. Mireu l'Aneto. Jan, senyala l'Aneto. Molt bé. Ara senyala el moverme. Molt bé. Comença l'aventura. El Montlut és un dels cims més característics de la Vall d'Aran. Montlut significa muntanya de la llum. Rep aquest nom perquè el cim es veu des de Viella i és la primera muntanya que s'il·lumina a la sortida del sol. Hem pujat des de Vilamós per una llarga pista i després, ja caminant, hem anat a acampar al costat de l'Estany Long. Ha quedat ben muntada? Mariona, ha quedat ben muntada o no? Comença la jornada, són les 7 del matí i la Mariona està provant la temperatura de la llet. Està sortint el sol. Les cabanes. Llac superior, la neu i al fons la silueta del Moverme. Fa un dia radiant i el panorama és extraordinari, dominat per la visió de l'Aneto i la Maladeta amb la seva gelera. Vinga, els últims metres. Ja arribem. Encara no eren les 9 del matí quan hem arribat al cim. Des d'aquí el panorama era encara més impressionant. Què, Jan, què t'ha semblat? Has cansat molt? Mariona, què t'ha semblat? Bien. Sí, t'ha agradat el cim? Ha sigut cansat però valia la pena, que sí? Mira quin panorama. Mira quin panorama. Després de descansar una mica i fer unes quantes fotos, hem iniciat el retorn, satisfets per haver completat aquesta ascensió. Sempre.